Les postures forçades i estàtiques són una de les causes de les lesions i dels trastorns musculoesquelètics, que, com el seu nom indica, afecten els músculs, les articulacions, els tendons, els lligaments, els nervis, els ossos i el sistema circulatori. Per això és molt convenient adoptar la postura més còmoda possible, per tal de disminuir al màxim els riscos, les molèsties i la cansera. Reduiràs el teu esforç i et cansaràs menys mantenint la següent postura corporal. Esquena dreta, sense recolzar-te. Els muscles relaxats. Els colzes lleugerament separats del cos i formant un angle d'uns 90 graus. Els avantbraços paral·lels a terra. Les monyiques relaxades i alineades amb els avantbraços. No has de moure el coll amunt i avall, mirant la pantalla i el teclat, ni girar-lo a dreta i a esquerra. Per això, la part superior de la pantalla ha d'estar a l'altura dels teus ulls. Les cuixes paral·leles a terra i formant un angle d'uns 90 graus. Els genolls han de formar un angle d'uns 120 graus. Fes servir un reposapeus si l'altura del seient no et permet descansar els peus a terra. Si tens un ordinador portàtil, pots elevar-lo i afegir-li un teclat. O afegir-li un teclat i també un monitor amb una pantalla més gran. A més, ja coneixes altres hàbits saludables. Saps que has d'aixecar-te i relaxar-te uns minuts cada mitja hora. Que t'has d'assegurar de tindre una bona il·luminació i ventilació natural. I que pots relaxar la vista mirant a la llunyania uns instants. Si mantens una postura corporal correcta i uns bons hàbits de descans i relaxació, eliminaràs, o almenys reduiràs, les maleïdes lesions i alteracions musculoesquelètiques. A la pestanya d'ajuda trobaràs un glossari dels termes més utilitzats en el curs i una explicació amb imatges de cadascun dels elements que l'integren. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.